Congelat. Les obres d'aquesta impressionant desalinitzadora del Prat són un símbol de la Catalunya del futur i de l'acció decidida del govern. Realment crec que val la pena veure, encara sense finalitzat, perquè falten mesos encara d'execució, com vostès saben, una de les infraestructures més importants, més emblemàtiques i més simbòliques d'aquest període de govern. Moltes gràcies i bon dia.